Estimats amics i amigues de Lliçà de Vall, estic aquí amb el que serà el vostre alcalde, en Ferran. De fet, el coneixeu més vosaltres que no pas jo. Però us puc assegurar, pel que el conec, que no tinc cap dubte que Lliçà estarà en molt bones mans. No només perquè ha estat capaç ell de fer una candidatura molt transversal, una candidatura en la que tothom s'hi pot sentir reflectit, on us hi podeu reconèixer, sinó per el seu entusiasme, pel seu compromís. M'agrada dir sempre, en les èpoques que jo em dedicava a l'Ajuntament, que el primer discurs d'un alcalde, d'un futur alcalde, és la seva llista. Si voleu saber com vol governar, amb qui vol governar, de quina manera, quin estil, mireu la gent que l'acompanya i veureu que Ferran ha fet allò que la gent ens demana que fem, que és obrir mirada, no tancar-se, sinó obrir. Obrir més enllà de les sigles, fins i tot. I per això, a l'entorn d'aquesta idea d'anar junts, és on hi ha la millor expressió més eloqüent del progrés del municipi. Posant municipi al costat de municipi, progressos un darrere l'altre, de fet estarem progressant per al conjunt del país. Jo, Ferran, t'agraeixo l'esforç i el compromís en un moment no fàcil, no evident, de dedicar-se a la política, que amb la teva joventut, però alhora també amb la teva expertesa, hagis volgut fer aquest pas per tots els seus conciutadans i tots els seus veïns. Què és el que t'ha impulsat a decidir fer-ho? Doncs una de les coses principals ha estat la vocació de servei, és a dir, tant tota la meva trajectòria a nivell de participació en el teixit associatiu, doncs estant a l'esplai com a nen, després com a monitor, després doncs, tenir doncs, també la feina en el municipi, m'ha fet connectar amb moltíssima gent, no? I transmetre, no? I veure doncs, que a Lliçà doncs, ens trobem una situació doncs, que cal doncs, que gent nova, gent aire, amb nou aire, doncs, pugui entrar, no? I estar al servei de la gent i no oblidar-nos que al cap i a la fi doncs, estem per ells. I aquesta és la meva idea principal. Home, és un... De fet, sentiràs quan et seguis el seient d'alcalde, perquè seràs alcalde, sentiràs un gran privilegi. Jo, almenys, és de les coses que tinc en el record més preciós, que és poder servir els teus veïns i veïnes. I t'asseguro que allò d'un país compartit, allà on també bé s'expressa és en l'alcaldia, en l'Ajuntament. De manera que molta sort. President, gràcies. Compta amb tots nosaltres, perquè nosaltres comptem amb tots vosaltres. Moltes gràcies per tot. Gràcies.